La música pot ser un treball d'harmonia i orquestració, però també pot ser allò que apela a qui l'escolta. És allò que sona quan premem unes tecles blanques i negres, però també el que ressona dins de cadascú. La música és allò coherent i intel·ligible, el que ens connecta amb el passat i ens fa mirar el futur. La música és moltes coses i aquí les anem descobrint. Això que esteu escoltant és Un espai al pentagrama, el podcast de Ficta Edicions dedicat a la nova creació, acollit per Ràdio Granollers, enregistrat i editat per Luis Ruiz i escrit, dirigit, realitzat, produït i tot el que calgui per la persona que us parla, Alba Nogueres. Avui parlem amb un compositor instal·lat a una ciutat a la riba del riu Vítsola, que escriu música entroncada a la tradició occidental, sobretot la francesa del segle XX. Andreu Diport, sigues molt benvingut. Moltes gràcies. Comencem escoltant aquest poema de tot l'any en versos de Miquel Martí i Pol, interpretada aquí pel Cor de Cambra de Granollers. Abans, fora micros, et comentava que jo, em feia il·lusió escollir aquesta música perquè jo també vaig tenir el goig de cantar-la. Sí, va ser un plaer poder venir a aquella estrena. Sí. I volia agafar aquesta obra també per començar parlant del temps, perquè aquests versos diuen: tant si plora com si riu, segur que no ens enganya, i que per més que fem el viu, el capdavall ens guanya. Per què vas escollir aquest poema per musicar-lo? Bé, no va ser una decisió gaire meditada, va ser un encàrrec més aviat d'última hora, que vaig rebre d'en Josep Vila i Jové, i havia d'escriure una peça brillant de final de concert, i coneixia una mica alguns poemes de Miquel Martí i Pol, i vaig decidir escollir aquest poema que té un estil bastant directe i també parlava d'un tema que no és superficial. Una mica aquest encàrrec d'última hora, llavors parlant del temps, d'aquest temps que és impossible d'aturar, no? I que se'ns tira a sobre a vegades. Llegeixes poesia habitualment o va ser...? A veure, llegeixo poesia sobretot per escollir obres per crear noves composicions. Habitualment no és el que llegeixo més, m'agrada més la novel·la, però amb el pas del temps sí que hi penso. Sobretot l'experimento musicalment i sempre és un repte. Sí. Aquí en el guió t'apuntava una mica, em sembla, aquesta comparació, no, de la música i la poesia, que són arts temporals i que finalment té aquesta cosa, no, que per existir hi ha d'haver un transcurs, no, del temps. Sí, musicalment per mi és molt important, és a dir, la forma a vegades es concep com quelcom al paper, quelcom que ha de ser estrictament teòric, però a mi m'agrada pensar en la forma com la temporalitat. És a dir, quan creo una obra, doncs m'agrada veure com és a nivell global i després doncs, crear cada petit detall, acabar de perfilar cada racó de la peça i no començar a escriure d'esquerra a dreta i fer-ho linealment, perquè llavors la concepció general de l'obra doncs, és més difícil d'assolir. Per tant, primer penses en una estructura general i després vas acabant de completar aquest... Sí, però no és una estructura des d'un punt de vista teòric exclusivament. Vull dir, sí que hi ha esbossos i idees musicals que ja estan associades a aquesta temporalitat, però sí que m'agrada construir primer aquesta estructura. Sí. Deixes un espai per això a la improvisació? És a dir, t'agrada... O sigui, és una cosa cerebral a l'hora de compondre, la teva manera d'entendre la composició. És una cosa que sigui més aviat això racional, com
estructurada o hi ha un espai per la llibertat? Precisament el mètode que faig servir per compondre és molt, molt intuïtiu i utilitzo la improvisació, perquè de fet, mitjançant la improvisació és com més fàcil és d'assolir una estructura que funcioni, perquè quan tu estàs improvisant doncs ja estàs percebent aquesta temporalitat. Per tant, si tu escrius a partir del que ja has improvisat, és a dir, moltes vegades el que faig és improvisar i a partir d'aquesta improvisació llavors corregeixo i perfilo aquells detalls en la composició que potser no han funcionat en aquesta primera improvisació, però que temporalment sí que funcionen perquè així ho percebo. Perfecte, tornem a l'obra, parlàvem d'aquest temps, que és com una criatura, que diu el poema, no? Llavors també això em servia com per estirar-ho i parlar del temps de la infantesa, i també parlar d'una altra de les teves obres, que musica un poema que es diu Les romances sense paraules, de Joan Maragall. Llavors va ser guanyadora aquesta obra del primer concurs de composició coral Joan Maragall, i te la va estrenar la Coral Sant Jordi. Llavors també em servia com una mica de connexió per parlar d'aquesta segona obra, no? Que és, aquest poema narra una escena que jo he trobat realment molt bonica, molt preciosa i alegre, no? Que parla d'una nena que veu d'una font i que es mulla i llavors riu amb els seus germans més petits. La música ha de voler il·lustrar allò que explica el poema o només l'ha d'acompanyar? Bé, jo crec que sobretot l'ha d'acompanyar. És a dir, a vegades correm el perill d'anar a parar a un dels dos extrems, de fer una caricatura del que està dient el poema, o de no acompanyar aquell sentit, aquell caràcter, aquell ambient que intenta transmetre. Llavors jo el que intento és entendre el poema i en la mesura del possible acompanyar-lo doncs, per potenciar el poema, però mai per fer que la música estigui per sobre. No es tracta de traduir, no, d'un llenguatge a l'altre. Sí, exactament. Sí. Parlant de la infantesa, doncs, diries que és música aquesta, diguéssim, d'aquesta obra, la d'abans, és igual, que poden escoltar fàcilment els infants? Perquè tu em deies, no, és que no és música pensada per infants. Sí, però ha de ser diferent la música escrita per criatures? Bé, si l'han d'interpretar, doncs, evidentment s'han de tenir en compte un factor de simplicitat o que sigui melodies que siguin cantables, per exemple, però crec que els infants també poden acostar-se a repertoris més complexos o que no necessàriament hagin de renunciar estèticament o a nivell de qualitat musical. No se'ls ha de... em surt menys tenir, però no com de rebaixar, no? Sí. L'escolta la poden tenir igual que una persona adulta. Llavors també tot això em venia una mica prou bé per seguir parlant de la infància i també de l'adolescència, però en aquest cas de la teva. Perquè vas passar per l'Escolania de Montserrat i per l'Oriol Martorell. Llavors, la pregunta que et volia fer és, creus que t'hauries dedicat a la música si no haguessis passat per aquestes institucions? Si m'hi hagués dedicat no ho puc saber perquè no tinc una màquina del temps encara, però el que és segur és que no tindria el mateix bagatge musical, perquè vull dir, en dos llocs vaig aprendre moltíssim, evidentment, tant a nivell instrumental com de llenguatge musical, a nivell de cant coral, especialment a l'Escolania de Montserrat doncs vaig poder fer gires internacionals i nacionals, estudiant instrument, llenguatge musical diari, etc, assaig de cor, i és quelcom que és difícil de trobar a cap altra institució. Va ser una immersió, sí. No? En el món musical. I tens present aquelles muntanyes, aquest paisatge, aquells anys, podríem dir, a l'hora de compondre avui en dia? No, sí. A vegades hi ha gent que diu que els compositors que venim de Montserrat doncs tenim un aire una mica diferent, però vull dir, a mi el meu pas per l'Escolania doncs m'ha afavorit molt. Vull dir, jo allà cantava de contralt i al ser una veu interna, cantàvem sempre la tercera o la tercera veu normalment, doncs sempre he tingut aquest contacte dins en el món polifònic, d'escoltar les altres veus.
I a part, doncs, també vaig tenir l'ocasió de començar els estudis de piano i d'orgue en allà, així que... Mira, jo també soc contralt, Sí. així que des d'aquí reivindiquem les veus intermitges i les veus greus. I tant, i tant. Seguim escoltant més música teva. Seguim parlant de la teva trajectòria. Vas estudiar al Conservatori de Barcelona i a l'ESMUC, i després a la Universitat de Música Chopin de Varsòvia. De fet, l'obra que estem sentint de fons ara mateix és la teva sinfonia número 1, estrenada per l'Orquestra Simfònica d'aquesta universitat. Abans, però, de preguntar-te pels estudis, no sé si ens podries explicar una mica l'obra que sentíem ara al principi i que sentim ara de fons. Sí, és el meu primer gran treball simfònic. Està estructurat en 3 moviments, el primer dels quals és el que estem escoltant ara. I bueno, va ser una peça que va començar a ser escrita en temps de pandèmia i llavors també transmet un cert estat d'ànim a nivell personal i a nivell també col·lectiu, per què no? Perquè tu estaves a Varsòvia amb el tancament, diguéssim? Sí, part del tancament el vaig viure a Varsòvia i llavors això m'ha influït una mica i podem observar en certa manera aquest caràcter més turbulent o més enèrgic del principi. Sí. Per tant, hi ha com una mica aquest neguit, potser, d'aquests dies? Sí. I vull dir, reflecteix la peça perquè els altres 2 moviments no es poden sentir aquí, però reflecteix una mica diversos estats d'ànim que vaig viure en aquest moment. I més positius, potser al final, perquè deixarem l'obra enllaçada quan pengem el podcast, l'àudio, també li irem deixant totes les obres perquè qui vulgui les pugui escoltar senceres. Per tant, els altres moviments veuran que són d'un... Bé, de fet, els altres moviments no es poden trobar en aquest vídeo perquè encara els estava escrivint quan em van estrenar aquesta... Per tant, és només el primer moviment. Sí. I els altres 2 els s'han interpretat mai? No, encara no, però rebré de bon grat que es puguin interpretar en el futur. Sí. I tant. Tornem, per tant, als teus estudis. M'ho explicaves una mica fora micros, però si vols en podem parlar ara. En quin punt et trobes ara dels teus estudis allà? Bé, ara he estat cursant el màster en allà i... Vull dir, he tingut de professors amb Paweł Kaszewski, que és un compositor coral bastant reconegut i amb qui he après molt, i també en Tomasz Opałka, amb qui he estudiat orquestració i també m'ha introduït en el món de la música de cinema i dels arranjaments i llavors estic molt content perquè he tingut una formació molt completa en allà. La veritat és que hi ha molt bon nivell i hi ha moltes classes individuals que et permeten guanyar a nivell tècnic molt que en altres indrets no es pot adquirir. I em comentaves que, de fet, ja has acabat els 2 anys, diguéssim, que són del màster en si, però que encara estàs... Sí, perquè de fet m'estic preparant, perquè l'any vinent he rebut una beca de la Caixa per ampliar els meus estudis als Estats Units i llavors aquest any estic finalitzant els... Vull dir, és el meu darrer any a Varsòvia. Com és que vas escollir aquesta universitat, la de Varsòvia, per anar a estudiar?
No, la vaig escollir sobretot pel pla d'estudis, perquè vaig veure que era un lloc on podria adquirir molts coneixements a nivell tècnic, a nivell d'ofici, perquè a vegades en altres centres doncs, es posa molt al centre la figura de la intuïció i de l'experimentació, però a vegades no es donen les eines suficients com per adquirir els coneixements, per exemple, en termes d'orquestració, de contrapunt, d'harmonia, i evidentment que és important la innovació, l'experimentació, però s'hauria de complementar amb un nivell d'exigència suficient en altres camps també. Estaves pensant, per fer la comparativa, estaves pensant en universitats d'aquí o no? Bé, que cadascú es pot formar l'opinió que cregui. No estava parlant en concret de cap universitat, però sempre es poden fer coses per millorar els plans d'estudis i que la gent pugui adquirir un nivell superior a nivell tècnic. Parlàvem d'aquestes beques, no? Que hi vas anar a Varsòvia, hi vas anar amb una beca de la Fundació Universitària Agustí Pedro i Pons. I ara comentaves que n'has rebut una altra, aquesta de la Caixa, no? Per anar a estudiar als Estats Units. Encara no podem dir a quina universitat. Encara no ho podem dir perquè estem finalitzant el procés d'admissió, però ho anunciaré d'aquí a poc a les xarxes socials, suposo. D'acord. Entenc que, clar, que et donguin aquestes beques, no? Ha de ser... Bueno, suposo que s'ha de valorar positivament, però no sé si t'ha condicionat d'alguna manera. I això t'ha anat en contra, diguéssim. Bé, les beques han estat sempre a posteriori, en el sentit que primer he escollit què volia fer i després m'han donat la beca. I en aquest sentit doncs, no m'han condicionat tant el què, sinó bé, una mica el com, en el sentit que tens una pressió addicional de mantenir el nivell d'exigència i de producció. Sí. Val, per tant, entenc, per exemple, ara aquest parèntesi, que no és un parèntesi, però d'aquest any que has hagut com d'esperar abans de seguir amb els teus estudis, això, diguéssim, no ho valores negativament. No ho valoro negativament i a més, doncs, aquest any, tot i que a nivell d'estudis no tinc el mateix nivell d'exigència, doncs he tingut encàrrecs i bastanta feina a nivell compositiu. Per exemple, suposo que en parlarem més endavant del Palau, aquests arranjaments que vaig fer pel concert de Sant Esteve i altres coses, i per tant, doncs... Ja ho explicarem més endavant. Sí. Abans de seguir-ne parlant, estàvem comentant aquests estudis a la Universitat de Música de Chopin de Varsòvia. Per tant, a continuació sentirem un preludi abacial per orgue, interpretat per Alexander Jan Sopa, a la capital polonesa. Aquest preludi abacial que estem sentint de fons, que es titula Gas, és G sostingut, diguéssim, C-A, que no sé si és un... Bemoll. La bemoll. Perdó. Sí. Veig aquí una S, llavors jo... Val. Sí. És una picada d'ulleta a Bach? Bé, al llarg de la història s'ha utilitzat en diverses ocasions aquesta manera de crear motius a partir de lletres i en aquest cas aquesta peça la vaig compondre per Montserrat pel nou abat a través de la Unió d'Antics Escolans que van fer aquesta ofrena i vaig trobar adient de crear aquest primer motiu a partir
de les lletres del seu cognom. Ah, d'acord. I ho va tocar en Vicenç Prunés, de fet, a Montserrat, i s'ha tocat també a Varsòvia en el marc d'alguna audició. D'acord. Va ser un encàrrec, per tant, de Vicenç Prunés? O va ser... Sí, va ser a través d'en Vicenç Prunés i de la Unió d'Antics Escolans que es va fer aquesta ofrena. En tens d'altres, però, d'obres per orgue. Una de les quals, per exemple, és la fantasia sobre 5 himnes marians, justament també per encàrrec de Vicenç Prunés. De fet, he tingut la sort de col·laborar amb en Vicenç en diverses ocasions i d'escriure obres per orgue. I la veritat és que m'agrada molt perquè és un instrument que he tocat des que era petit. El vaig començar a estudiar a l'Escolania i encara segueixo tocant-lo en la mesura del possible, sí. Exacte, perquè no ho hem comentat encara, però ets pianista i organista. De quina manera t'ha influenciat aquesta formació com a intèrpret a l'hora de compondre? Bé, a nivell de piano i orgue, doncs sobretot m'ha influït pel que fa a l'harmonia i el contrapunt, a tenir una visió molt del teclat o de la improvisació. Això és un factor positiu, però a vegades és una mica negatiu, sobretot en la música orquestral, perquè a vegades altres perspectives o maneres d'acostar-se a la música doncs donen altres caràcters que poden ser també enriquidors o més novedosos, i per tant doncs a vegades intento deslligar-me també d'aquesta escriptura molt manual, molt física, sí. Perquè em sembla que ho comentaves, no sé si l'assaig general de Catalunya Música, no? Que, bueno, et preguntaven, em sembla, pel teu procés compositiu, i tu parlaves que està lligat, no? Sí. Està lligat al teclat i sí. I a vegades em deies, per tant, que intentaves com sortir d'aquesta zona de confort i buscar altres maneres de compondre, potser. Sí, a vegades m'ho intento. Però tornant a les obres per orgue, creus que el món de la clàssica cuida prou això, la música per orgue? Bé, et refereixes aquí a Catalunya? Aquí a Catalunya, sí. Bé, evidentment a altres països la situació és una mica diferent, m'imagino. Per exemple, a Alemanya o Holanda està més ben cuidat, em consta, i a Polònia doncs, també està prou cuidat en el sentit que hi ha moltíssimes esglésies allà i també bons intèrprets. Però aquí a vegades la situació és una mica diferent. Vull dir, existeixen cicles de música per orgue. Vull dir, estic pensant en Barcelona, la Catedral de Barcelona. Aquí el mateix Vicenç Prunés, mira, li fem una mica de promo. I tant. Però té el cicle aquest de la música del cel, on no és ben bé un cicle per orgue, però hi té un protagonisme important. Sí, i tant. I a més em consta que hi ha una col·laboració amb l'ESMUC en aquest cicle, i per tant doncs, tenen la possibilitat de presentar obres contemporànies escrites per orgue, i evidentment això és positiu doncs, perquè si les noves generacions de compositors coneixen aquest instrument, doncs es podrà escriure millor música, perquè és un instrument que a primeres és bastant inaccessible. Si no ets intèrpret d'orgue és bastant complicat escriure quelcom que pugui funcionar. És una mica més complicat que altres instruments. Parlem ara de la temporada actual, de la 22-23, perquè entre d'altres la Coral Carmina et va estrenar una suite de Nadal en el marc de la celebració del seu 50è aniversari, i els Cors de l'Orfeó també et van estrenar una obra titulada Nadales, de Sant Esteve. I llavors també et feia una mica la broma, no? Perquè també has tingut un parell d'interpretacions a Vic i a la Basílica del Pi, d'un parell d'obres... Bueno, és una cantata de Nadal per cor i orquestra que vaig escriure ja fa 5 anys
No recordo. Bueno, en tot cas, és normal que les formacions corals cantin per Nadal, doncs, obres nadalenques, no? Però, en tot cas, et volia preguntar també, sents que la teva música estigui ben rebuda per les formacions corals d'aquí? No, la veritat és que sí. Vull dir, estic molt content que m'ho hagin pogut interpretar obres doncs bastantes formacions corals, ara fa poc el Cor Jove, també els Cors del Palau en aquest concert de Sant Esteve, Coral Càrmina, ara, bueno, ja en parlarem més endavant, però també tinc alguna cosa pendent. D'acord. Però et fa por quedar-te com amb aquesta etiqueta de compositor d'obres de música coral i quedar-te una mica aquí estancat, o t'hi sents còmode i et va bé? No, la veritat és que això és un problema que hi ha en el món de la composició, doncs que la gent que escriu que no té un llenguatge tan experimental, doncs ho té més difícil doncs, per entrar en el món de la música instrumental, perquè normalment el que se sol demanar en aquestes formacions, per exemple, ensembles i música de cambra, doncs són peces escrites des d'un punt de vista més conceptual o experimental, i llavors, doncs, és a dir, a mi m'encanta escriure per aquest tipus de formacions també, però el meu estil és una mica menys adient en aquests cercles de música contemporània. Però per contra, jo trobo que també hi ha tot de compositors que escriuen amb un llenguatge prou, si tu vols, harmònic, no? O, bueno, no sé si tonal és molt agosarat ja, però en tot cas bueno, ara per exemple estic pensant amb el Marc Migó. Sí. És veritat que, per exemple, ara també estava pensant en l'Anna Campmany quan em parlaves d'això, que és veritat que, vull dir, ella, per exemple, compon molt per música coral, no? També encaixa amb això que comentaves. Sí, la conec bé. Bueno, que no sé si... Bueno, no sé, que potser que sí, que és veritat que hi ha molta... Vull dir que a vegades, sovint, se sol pensar en la música clàssica contemporània com una mica, diguéssim, això que et deies, no? Experimental. Evidentment, res és blanc i negre, i també hi ha molta música contemporània doncs, que també adopta doncs, estètiques menys experimentals, i ho valoro. Per exemple, en Bernat Vivancos a vegades pren aquesta línia, o en Ramon Humet fins i tot, i altres compositors doncs, que fan música que és molt bona, la veritat. Parlaves d'aquesta inquietud també per compondre per altres formacions. N'hi ha algun en concret que et diguis és que m'agradaria molt escriure per això i encara no he tingut la possibilitat? No, la veritat és que escriure per música de cambra doncs és quelcom que no he fet prou, però que m'agradaria continuar-ho fent, i evidentment doncs, escriure per orquestra doncs, és quelcom que m'apassiona. Sí. Seguim parlant d'obres teves. Ara parlarem del Lobos Omnis, que va guanyar el primer premi al 17è concurs internacional europeu Música Sacra Nova, i conseqüentment doncs, te la va estrenar al Cor de Cambra Polonès de Gdansk. I properament doncs, te la publicarà, bueno, si vols, t'hi vaig repassant, properament te la publicarà Scott Music i s'interpretarà a Anglaterra i Lituània. Sí. És una obra de caràcters molt diferents entre els moments en què es crida, no?, entre la lletra, o sigui, la lletra crida als altres, no? Bueno, és el que n'he tret, doncs, escoltant-la, no?, fent una escolta. I, per contra, els moments que parla del dolor propi, no? És com, bueno, jo hi he sentit aquests dos gestos, no?, un cap enfora i l'altre cap endins. No sé si la vas plantejar d'aquesta manera, si vols parlar una mica també del recorregut d'aquesta obra. No, la veritat és... Vull dir, Lobos Omnes és un text molt dramàtic, i més aviat
No, està bé que hagis vist aquesta dualitat. Més aviat la dualitat que havia pensat jo quan l'escrivia és la dualitat en la vivència del dolor o de la mort, que pot ser una perspectiva doncs, més de sofriment o més de pau, o com pot evolucionar la manera en què vivim aquests moments més difícils en les nostres vides. I en aquest sentit, doncs, Lobos Omnes doncs, és una peça doncs, bastant dramàtica i tanmateix acaba amb una certa esperança. Vull dir, amb una cadència doncs, bastant serena. Vols parlar també una mica del recorregut que tindrà aquesta obra? Perquè comentàvem, no?, que s'interpretarà a Anglaterra i a Lituània. Sí, això va ser quelcom que va quedar aturat per la pandèmia, perquè quan vaig guanyar aquest concurs doncs, encara estàvem en una època que els concerts quedaven una mica així, i ara em consta que s'han reprès els contactes, bé, i que encara no hi ha data, però s'estrenarà properament, sí. Ara, d'aquí poc la sentirem, però abans jo també t'apuntava aquí. A mi m'ha recordat de Lobos Omnes de Pau Casals. No sé si m'ho he inventat molt o... No, vull dir, és una obra que conec bastant i sí que té algunes similituds, sobretot a nivell narratiu o de dramatisme, però tampoc volia fer un calc o agafar l'estil de Pau Casals. I també et volia preguntar, no, abans d'escoltar aquesta obra, diries que és més difícil transmetre aquesta ràbia que comentaves o el dolor... Sí, el dolor potser més calmat, no sé. Bé, la veritat és que el més difícil és transmetre quelcom que no parteix d'una vivència personal, vull dir, en cada moment de la teva vida, doncs, a nivell de composició, doncs, és sempre més fàcil ser genuí i crear a partir d'allò que sents. El Bernat Vivancos doncs, em parlava d'això, és quelcom que feia molt d'èmfasi en les seves classes, que les obres han de partir d'un fet vivencial. I crec que això és molt cert i intento partir d'aquí. Doncs ara sí, sentim Lobos Omnes. Abans hem parlat d'alguna de les teves obres premiades, però tenint en compte que això és un podcast sobre nova creació de ficta, jo crec que havíem de parlar sí o sí de la teva sardana sobre un tema d'Stravinsky, no? Que va ser guanyadora del concurs La Sardana d'Stravinsky, impulsada per aquesta casa. Què ens en pots explicar? No, és una obra que vaig escriure... és la meva primera obra per cobla que escrivia i era tot un repte, així que em vaig haver de documentar, escoltar moltes obres per cobla, perquè evidentment conec les més conegudes, però no és un repertori que conegués en aquell moment doncs, en detall, i vaig escoltar molt Toldrà i altres compositors, i la veritat és que em va afavorir molt per poder escriure quelcom que estigués... Va ser un repte que et vas posar i que vas assolir molt notablement, no? Perquè vas acabar portant el premi. Em comentaves que et vas documentar
no sé si vas tenir en compte la història que hi ha darrere la incògnita de la sardana Stravinsky a l'hora de compondre-la. Sí, evidentment no coneixia la història abans que ho publiqués Ficta, però em va semblar molt interessant i vaig prendre doncs, com a motiu principal d'aquesta sardana doncs, el motiu que es proposava, doncs, que és com una sardana de l'ocell de foc i la veritat és que... Exacte, perquè sí. el tema, o sigui, perquè l'obra es titula Sardana sobre un tema de Stravinsky, doncs el tema és... Sí, aquest que va deixar escrit en una dedicatòria, em sembla, o... També tenint en compte anècdotes per entendre'ns, el compositor, o sigui, Stravinsky va exclamar-se més garreta, llavors arrel d'aquí et volia preguntar, creus que programem prou Juli Garreta en aquest país nostre? Bé, la veritat és que probablement no, perquè abans que fes aquest concurs no coneixia gaires obres més que les més conegudes, però suposo que si ho fem extensiu a compositors catalans, doncs a vegades probablement no fem prou per recuperar el patrimoni doncs, que tenim al nostre país, i hi ha compositors molt bons, des de l'escola montserratina fins a compositors a l'actualitat que estaria bé doncs, descobrir. Feies extensiu, per tant, aquesta tònica de no cuidar prou el nostre patrimoni a altres compositors catalans, però potser també ho podríem fer extensiu a una formació tan nostrada com és la copla, no? Sí, evidentment. Aquesta obra la va estrenar la Copla Sant Jordi juntament amb d'altres obres finalistes a la cerimònia on es van atorgar els premis, però no sé si la tornarem a sentir o... Bé, ara mateix no està programat, però si algú s'hi anima, doncs estaré encantat, evidentment. Des d'aquí llancem la proposta. Sí. En aquest calaix de preguntes també et volia plantejar la dicotomia entre arranjaments i composicions, no? Perquè volia aprofitar per comentar que el duo Carles i Sofia... no sé com es diu de cognom. Bueno. Normalment... Es fan dir, diguéssim, el seu nom artístic Carles Sofia Piano Duo. Exacte. Normalment, sí. Et van encarregar 24 arranjaments basats en obres tradicionals catalanes. Arranjar una obra, diries que és compondre una obra nova? O és massa agosserat? A veure, depèn del grau, també, però en general jo diria que no. Si és una mica més lliure, doncs es pot arribar a considerar. Si són peces tradicionals, doncs sempre és més segur fer quelcom més lliure, perquè ningú es queixarà, però sí. Bueno, i aguanten potser més, no? Aquestes melodies que tenim tots tan interioritzades, potser aguanten més, no ho sé, intervencions foranes, per entendre. Sí, exacte. Però quan es tracta de compositors ja consagrats en el panorama internacional o fins i tot compositors d'aquí, o peces que han de transmetre un estat d'ànim, una idea concreta, doncs crec que és millor respectar-ho en la mesura del possible. Per exemple, hi ha... No vull parlar malament de ningú, evidentment, però hi ha moltes versions dels segadors que sovint no transmeten aquesta idea de solemnitat que hi hauria d'haver darrere d'un himne, per exemple. Però això és aplicable a qualsevol altra peça. Has de fer brillar el compositor, però sense intentar passar per davant. I això és el que intento tenir en compte quan faig un arranjament. Estem parlant, per tant, d'arranjaments i de música de compositors catalans. Jo crec que ara podríem escoltar-ne un, si et sembla, que en aquest cas serà a la plaça i a Ballades d'Amadeu Vives, interpretada pel cor de cambra del Palau de la Música Catalana, el cor mixt de l'Òpera de Sabadell i l'Orquestra Simfònica del Vallès.
amb aquesta alegria i entusiasme i fins i tot un punt de màgia, no? Amb aquestes espurnes d'aquí dalt. Obrim l'últim bloc de preguntes, tot fent referència a una peça que sentíem al principi, que és el poema de tot l'any. Ho hem anat apuntant, no? La va interpretar fa relativament poc el cor jove de l'Orfeó Català al Petit Palau i la interpretarà també d'aquí poc el cor Bruckner Barcelona, precisament al mateix escenari en el marc del seu 20è aniversari. I et volia preguntar com una mica amb això, no? Si tens previst treballar amb la formació diguéssim, amb el cor Bruckner, o si li has demanat algun tipus d'indicacions concretes a la Júlia Cessé, que és la seva directora. Bé, encara no hem parlat sobre aquest concert, però sí que he estat en contacte amb la Maria Mauri, que serà la pianista en aquest concert, i vull dir perquè la part de piano és bastant exigent en aquesta peça, i llavors doncs sí que hem comentat algunes indicacions, però sempre m'agrada doncs, tenir un cert contacte amb directors i intèrprets doncs, per acabar de perfilar. Ho has fet altres vegades, diguéssim, de parlar amb les formacions que t'han de... Bueno, no sé si estrenar o interpretar una obra en general. Sí. I a més sempre és molt enriquidor perquè a vegades t'aporten una nova perspectiva o interpreten quelcom d'una manera que no t'esperaves i que potser funciona fins i tot millor de com ho havies pensat. Sí. I a mi sempre m'agrada molt treballar amb... Per tant, valores positivament poder treballar amb aquests intèrprets. Sí. No sé si ens hem deixat de repassar algunes dates d'estrenes que tinguis en els propers mesos, o si vols, diguéssim, que ara els oients treguin les agendes i apuntin concerts. Vull dir, ara mateix encara... Hi ha algunes estrenes, per exemple, a Montserrat a l'agost s'estrenarà una peça per metalls i orgue. També hi ha algun encàrrec coral que m'han fet des de Corals Joves de Catalunya, però encara s'ha de perfilar, i hi ha alguna cosa encara per... Que encara no es pot revelar, però a la meva pàgina web doncs, es pot trobar. Estarem atents doncs, a això, a la pàgina web, a les xarxes socials, no sé si ho compartiràs. Sí, i tant. Això, diguéssim, potser era referent a un futur més immediat. Sempre acabo aquestes entrevistes doncs, parlant de futur, no? I llavors et volia preguntar també per un futur més llunyà, perquè hem explicat que estàs estudiant fora i ho estaràs encara durant un temps més, però no sé si preferiries tornar i quedar-te aquí. I de què depèn una mica si ho fas? Bé, és a dir, les oportunitats laborals doncs, són, evidentment, doncs, un factor a tenir en compte, i ara aniré a estudiar als Estats Units i dependrà de què pugui estar fent en allà, doncs, que m'hi quedaré més o menys temps. Però a mi, com a model de vida, doncs, sempre m'ha agradat més Europa, però veurem. Mai se sap cap on aniran les coses. T'agradaria, per tant, tornar a casa? Bueno, sí, eventualment. Encara no... No tinc un pla detallat. D'acord. Acabem, mira, parlant de casa nostra, acabem escoltant una obra que a mi m'ha agradat molt el vídeo que acompanya aquesta obra, perquè és un paisatge, no?, de les muntanyes de Montserrat. Sí. Pràcticament una fotografia. Escoltem-la. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a tu i a l'equip en general. Sí, i a Ficta en general per haver fet aquest podcast tan fantàstic. Ens acomiadem, per tant, escoltant el teu quartet de cordes número 1, que és un homenatge a Ravel, interpretat per Andrea Santiago al violí, Pablo Albarracín també al violí, en Bernat Santagana a la viola i Francesc Minguella al violoncel.
Nosaltres marxem, però recordem que ens podeu escoltar sempre que us vingui de gust a la pàgina web podcast.ficta.cat i a la vostra plataforma de podcasts de confiança. Si ens voleu fer arribar felicitacions, queixes o suggeriments, sapigueu que ho podeu fer a través del correu electrònic podcast@ficta.cat o a través de les xarxes socials de Ficta. Jo sóc l'Alba Nogueres, la sintonia que sentim de fons és d'en Jordi Nus, ens heu pogut escoltar bé gràcies a en Lluís Ruiz i hem creat aquest espai al Pentagrama acollits per Ràdio Granollers en un podcast de Ficta Edicions dedicat a la nova creació. D'aquí 15 dies tornem amb més música.